Bueno, Blasco és un personatge de novel·la, no? De fet, de Blasco se saben més coses de les que se poden dir, no? Perquè per a dir-les hauríem de provar-les, no? És un personatge tenebrós, al que sembla que li ha arribat la fi política, no? Ja veurem com queda el procés penal. I en aquest sentit, a veure, jo crec que és el Borgia del segle de finals del 20 i principis del 21, una persona sense cap tipus d'escrúpols, sense cap tipus d'aversió al camuflatge o al travestisme ideològic, i que el que sí que se pot dir, perquè és una evidència, és que una trama empresarial ha anat acompanyant-lo en cadascuna de les seves responsabilitats, no? Per tant, segurament és el cas més sonat de corrupció, no allò que se va xusgar ara, que és una xicoteta part, sinó que és el conjunt de la carrera de Blasco que tenim al País Valencià, no? Ja veurem com queda. De moment, bueno, pues va a defensar-se i ja va veure Camps, que va eixir amb el mateix advocat lliure, no? Pot passar el mateix o no, ja veurem, però jo crec que políticament sí que és de veure que ja està molt, molt tocat. Que està gestionant un pressupost no és capaç d'ajustar-se a allò que té, és a dir, hi ha un greuge que jo crec que està assumit per tota la societat en aquests moments i per tots els grups polítics, perquè hi ha una discriminació claríssima i molt injusta al País Valencià, i hi ha que canviar això. Però mentre tu no canvies això, tu tens el que tens, que no pot ser que tu tingues 1.000 milions menys cada any del que te pertocaria i te gastes centenars de milions en la Ciutat de les Ciències, en l'aeroport de Castelló, en Terra Mítica, en la visita del Papa, la Fórmula 1. Per tant, són els dos factors que influeixen, però el que és responsabilitat directa del Consell de la Generalitat és la manera en què ha gestionat els recursos públics. Estàvem fent així obres faraòniques i grans esdeveniments quan teníem barracons en les escoles i moltíssimes necessitats socials sense cobrir. Fins i tot això jo crec que te deslegitima en part per a reivindicar. Vull dir, tu, quan vas a Madrid després i dius al ministre d'Hisenda, o quan en general llances un discurs a la resta d'Espanya de que estàs maltractat, la gent ho va entendre menys si tu estàs fent la Fórmula 1 i passejant en un Ferrari. Jo recordo aquest estiu estava en Santander y estaba comprando en una pescadería del mercat y el pescader me decía muchos billetes en Valencia, muchos billetes. Y la sensació que se proyectava, que se volia projectar, era que així estàvem nadant en or. Clar, si tu dius que estàs nadant en or, com vas a després queixar-te de que no tens diners suficients? Així érem pobres, així teníem totes les xifres econòmiques per sota de la mitjana estatal. Però això, a més, s'ha agreujat perquè anem de caiguda en tot, en desocupació, en renda per càpita, en nivell de precarietat, fins i tot en desnonaments. Clar, haver generat aquesta imatge de fastos, aquesta imatge de prosperitat, que no parava de repetir Camps en tots els seus discursos, no? Que érem l'eix de la prosperitat, era contradictori amb dir que no teníem suficient finançament. I per tant jo crec que s'ha de canviar darrere el discurs i s'ha d'atacar el problema del finançament autonòmic, que efectivament és un llast important per al País Valencià i que qualsevol que governarà ho tindria prou difícil. Anem a veure, dues coses que hi ha que entendre. Primer, nosaltres tenim voluntat de governar per a transformar. I nosaltres no tenim voluntat de ser simplement testimonials. Aleshores no seríem d'esquerra. L'esquerra vol transformar la realitat. Ara, no volem governar per a governar. L'objectiu no és assolir distàncies de poder. L'objectiu és transformar. Si governant no podem transformar, no ens interessa governar. Això què vol dir? Que en cada cas hi haurà que veure quin context se dona, quina correlació de forces, quina possibilitat d'acords i per a què fer quines polítiques. M'explique. No és el mateix que nosaltres guanyem les eleccions, que guanya el PP, que digui que les perga el PP, la majoria absoluta, i que de la resta de forces nosaltres siguem més majoritaris, que ara pot semblar que no és molt probable, però el mapa polític està canviant molt de pressa, i en aquest sentit segur que hi haurà
que fer un esforç per governar, perquè la responsabilitat recau sobre tu, que siguin altres forces les que tinguin més representació i que per tant es corresponga a la iniciativa. A partir d'ahí, en una situació o una altra, s'hauran de buscar les fórmules per a garantir una cosa bàsica, i és que el PP se quede fora del govern, i en això nosaltres sí que estem compromesos, val? I ho hem dit sempre. Seria la fórmula d'Astúries com a mínim, és a dir, nosaltres no anem a deixar que continuï governant el Partit Popular. L'Extremadura no va per el País Valencià si es per Catalunya. Nosaltres portem 20 anys patint una dreta que és destructora de l'economia, del territori, de la cultura, de la democràcia, i per tant estem absolutament compromesos en desallotjar-nos del poder. Si en dia de les eleccions se dona un resultat que permet això està garantit. A partir d'ahí se poden assumir més compromisos? Sí, però dependrà de les condicions. I per tant tampoc és el nostre objectiu entrar a un tripartit sí o sí. Serà sí o no. Serà tripartit, serà bipartit, serà el PSOE qui vaig a per davant o serem nosaltres. Jo crec que no hem de tancar la porta a que l'evolució dels propers 2 anys canvia el mapa polític. Hem vist el que ha passat a Grècia. I Grècia se les pillen, podem mirar-nos tots espanyols en quant a quina és la realitat social i tal vegada també la política. Allí hi havia un partit de règim que es deia PASOK, que s'ha enfonsat i que va treure el 12% i ara està en el 5% de les enquestes, i després Syriza, que va treure en 2009 un 4,5%, dient que és el referent d'Esquerra Unida i que estava més o menys en les xifres que Esquerra Unida estava en les dates, va treure en 26 en les últimes eleccions i podria governar si guanyara les properes, no? Tal vegada no siga fàcil que això passi així, i menys d'aquesta manera tan acusada, però les enquestes recents ja estan parlant d'una davallada del PSOE i d'una pujada important de Compromís i d'Esquerra Unida. Per què tenim nosaltres que assumir que anem a un tripartit on farem president el candidat del PSOE i nosaltres tindrem 2 conselleries, ni molt menys? Jo crec que nosaltres tenim, primer, que fer oposició, segon, que formular una alternativa, tercer, que veure que ha decidit la ciutadania amb l'expectativa fins i tot de que, com dic, canvi aquest mapa polític i puguem assumir major responsabilitat i després gestionar-la amb 2 criteris clars. El primer, com deia, que no és governar per governar, sinó governar per a transformar, i si no hi ha acord programàtic en un sentit transformador, o se vota a la investidura i se passa a l'oposició, o se pacta llei, i en segon lloc, que tot decidirà sempre la militància Esquerra Unida en un referèndum democràtic. Això jo crec que és la diferència més fonamental de totes. Al final, el PSOE, en Compromís, el PP, o siga, les coses les decideix la direcció. I l'Esquerra Unida, tant els acords preelectorals com els postelectorals, si se donen, se decidiran en referèndum on cada militant tindrà la mateixa capacitat de decidir que un dirigent. Has parlat de que, a part de l'hegemonia política, el PP també gosava de l'hegemonia cultural i també de l'hegemonia mediàtica. Pot influir el que no hi hagi pluralitat en els mitjans de comunicació en el País Valencià per a sostindre al PP en el govern? És una de les raons, jo no crec que sigui l'única. Jo crec que culpar a Canal 9, a vegades n'hi ha un discurs, sobretot del PSOE, molt contradictori, és dir, que la victòria del PP és per culpa de la manipulació de Canal 9 i després veus les xifres d'audiència a Canal 9 i no la veu ningú. Vull dir, Canal 9 fa una tasca de manipulació important i beneficia al PP, però bueno, en un sector concret, no?, de la ciutadania. Jo crec que hi ha moltíssims factors que expliquen l'hegemonia del PP, però a mi hi ha un que és bàsic, que és que han sabut generar identitat, i una identitat entre els interessos valencians i el PP, que encara que des de l'esquerra em sembla que és abominable, perquè és un discurs absolutament irracional, primari, val? De 4 o 5 greuges absurds, que són la llengua, l'aigua, el finançament i 4 coses més. Això ha funcionat, val? Això s'està trencant. S'està trencant perquè, evidentment, la cosa va tan mal, i va tan mal ja no sols en termes de macromagnitud, sinó en termes de realitats familiars i personals, que la gent ja comença a posar en dubte fins i tot els que votaven el PP. Després també hi ha una part que explica l'hegemonia del PP, que és el clientelisme, val? Que això funciona sobretot a nivell local molt clarament, no? I ara el clientelisme ja no funciona perquè ja no hi ha diners. Vull dir, quan se col·locava no sé qui, això en els pobles, sobretot menuts, passa molt, no? Vull dir que al final el PP, per una banda, censava en el poble a gent de fora, per altra banda li donava treball, en un
un taller d'ocupació o en l'Ajuntament o no sé on a persones escollides de famílies escollides per a poder determinar el resultat electoral. Això ho sabem. I això ara s'està trencant perquè ja no es poden mantenir ells. Els programes d'ocupació que se carrega el PP són una gran pèrdua per al País Valencià, per als municipis, per la tasca que feia la gent, però en bona part perjudiquen a persones vinculades a que gestionen els ajuntaments, que són quasi tots del PP, que estaven col·locats en aquests programes. Les empreses públiques que se van a tancar o els grans expedients de regulació d'ocupació que se van a fer són una tragèdia per al País Valencià perquè és desmantellar el sector públic i des d'Esquerra Unida s'oposem. Ara, bona part dels que van resultar acomiadats són gent del PP que va entrar enxufada, no? Jo crec que tot això va fent que se desfassa aquesta hegemonia. Hi ha que veure fins a quin punt, no? Però jo crec que el tema mediàtic és només una part de l'explicació. Jo crec que quedar-se només en això és buscar excuses fàcils, sobretot per part del PSOE, no? Que ha fallat els últims anys en formular una alternativa i en formular fins i tot un discurs públic, no? Perquè al final jo crec que funciona molt més el boca a boca, saps? I el que la gent parla entre ells que diuen els mitjans. Els mitjans tenen una capacitat important de generar opinió i de manipular en cas de que siguin mal emprats, però no per a crear un tom electoral de la magnitud que el PP va pegar en els anys 90.